Són 18 parelles lingüístiques. Avui han rebut un diploma per la seva participació al programa jove de voluntaris per la llengua que l'any passat es va proposar a les escoles després de l'èxit collitat des del 2005 amb els adults i així popularitzar l'ús del català entre els nouvinguts. Cadascú parlava d'alguna cosa. Per exemple, jo, a més, em parlava del cinema, les meves amigues es parlaven de la música. Vaig començar a parlar el català amb una mica de soltura i després a tenir el català com una llengua, no com una llengua materna, no, sinó com una llengua normal que puc parlar a qualsevol sitio. Els primers sorpresos de l'efectivitat de l'experiència han estat els mateixos impulsors, el Centre de la Cultura Catalana i el Ministeri de Cultura a través del Servei de Política Lingüística. Crec que és gràcies també a com han sabut transmetre aquest projecte a aquests professors que treballen en aquesta integració en llengua catalana amb aquests nouvinguts a casa nostra. Em satisfà molt que el jovent la faci servir i vull que això que ara fan com una experiència ho puguin traslladar a la vida de cada dia. En el segon curs que s'acaba d'inaugurar s'han creat 21 parelles. Ara, fins a final de curs, es trobaran 10 hores a la setmana aprofitant les hores d'esbarjo, de menjador o entre passadissos per ensenyar i aprendre català.